I continua estable dins la gravetat la dona de 49 anys ingressada a nit a l'Hospital de Can Mises per inhalació de fum. L'incendi es va produir quan la propietària estava tota sola al pis i després d'una forta discussió amb els seus inquilins. Segons la comunitat, es tracta d'una veïnada problemàtica. És el que ha quedat d'aquest habitatge després de l'incendi de nit. El foc es va iniciar a 4 habitacions diferents del pis quan la propietària es trobava sola a dins. Els seus inquilins, 3 joves que havien arribat de Granada feia escassament 2 mesos, eren en aquell moment a comissaria denunciant-la per coaccions i amenaces. Havien convivit amb ella els darrers 15 dies. Agresiones, tanto físicas como verbales, coacciones de cortarnos la línea del internet, de cortarnos la línea del circuito del agua. Solo veníamos a dormir y a la hora de dormir pues teníamos que dormir todos juntos por miedo a esta señora que por la noche nos hiciera algo. Llevamos un mes que es un infierno lo que estamos pasando aquí. Els vecins del bloc coincideixen en que es tracta d'una dona problemàtica. Nosotros no nos hablamos con ella porque a mí me ha amenazado de muerte un par de veces, me ha insultado, me ha llamado de todo, menos bonito, de todo. La he denunciado, pero no pasa nada y no pasa nada. Y otros la han denunciado y así está, y años y años y años, tienen una deuda con la comunidad de 20.000 euros. Els bombers van trigar a nit prop de 3 hores en extingir el foc que va obligar a desallotjar la 20ena de vecins de l'edifici. L'incendi no va afectar els altres habitatges, però va arrasar l'interior del pis cremat. La dona recupera ara la inhalació de fum a l'Hospital Can Mises. Es troba estable dins la gravetat.